La vaca Connie. La formiga aventurera. Feia un dia esplèndid i assolellat i la Connie s'havia llevat molt d'hora. Feia molt de sol i va decidir anar a fer un volt pel bosc. Mentre passejava sota els arbres, les ovelles es menjaven l'herba tendra i fresca del prat. La Connie va passar per la granja i va saludar tots els seus amics que hi vivien. A prop d'allà va veure en Tom, que recollia menjar. Hola, Connie! Mira quines groselles més fantàstiques! Tinc unes ganes de tastar-les. Sí, la veritat és que tenen una pinta boníssima. Han de ser delicioses. Però escolta, ets molt lluny del formiguer on vius. Què hi fas en aquesta banda del bosc? Que t'has perdut? No, i és clar que no m'he perdut. És que volia passejar pel bosc tot sol. Però, i les altres formigues? Vols dir que no et trobaran a faltar? Potser sí que em trobaran a faltar una mica, però tenia ganes de jugar i divertir-me tot sol, com els altres animals del bosc, com aquesta papallona tan bonica, mira com vola, o aquest grill tan divertit. Què et sembla si anem a fer un vol? Descobrirem moltes coses interessants de la natura. On vols que anem primer? Deixa'm pensar... Ja ho sé, anem a explorar la riba del riu. La Connie i en Tom es van posar en marxa de seguida. Estaven molt contents perquè sabien que plegats s'ho passarien la mar de bé. Al riu, els altres animals es divertien jugant a l'aigua. Sobretot la granota John nedava a l'aigua fresca per fer-se passar la calor. Els dos amics van arribar al riu i en Tom va anar a fer-hi un cop d'ull. Hi ha molta aigua al riu, és molt fondo. No podré travessar a l'altra banda. Si hagués vingut amb les meves amigues, construiríem una barqueta. Així podríem travessar el riu sense mullar-nos. Tranquil, que no et mullaràs. Puja'm al llom i et duré a l'altra banda. Moltes gràcies, ets molt amable. És tot un detall que t'ofereixis ajudar-me. En Tom va pujar al llom de la Connie i els dos amics van travessar el riu fins a l'altra riba. Visca, ja hem arribat. Ara podem explorar el bosc de l'altra banda del riu. Som-hi! Espera'm, home! Vas molt de pressa, si corres tant no et puc seguir. En Tom estava molt content de passejar amb la seva amiga Connie. Al cap d'una estona van arribar a un gran camp ple d'espigues de blat daurades. Caminant pel camp van veure dos ocells que jugaven fent la balança. Van travessar el camp i van arribar a un turó que feia molta pujada. Mira quin turó més enorme que tenim al davant! Si volem explorar el bosc de l'altra banda, l'haurem d'escalar. Costarà molt, però ens en sortirem. En Tom va començar a pujar pel pendent, però era tan escarpat que va relliscar cap avall. Ostres, és massa escarpat aquest turó. Si hi hagués les altres formigues, ens podríem ajudar les unes a les altres per no relliscar. Així podríem arribar totes a l'altra banda. Amb molt de compte, la Connie va empènyer en Tom amb el morro i el va ajudar a pujar. A l'altra banda van veure un esquirol tot atrafegat arreplegant aglans. Llavors, passant sota un arbre, va caure una gota de mel molt grossa d'un rusc i va anar a parar sobre en Tom. Connie! He quedat enganxat en una gota de mel! La Connie va córrer a ajudar-lo. Estic atrapat a la mel! No em puc sortir! La Connie es va menjar tota la mel i així el va alliberar.
Moltes gràcies. Ara me'n recordo d'un dia que una amiga meva va quedar atrapada en una gota de mel. Entre totes les altres formigues, la vam estirar i la vam treure. Va costar, però ens en vam sortir. Vam estar més contentes. No paràvem de cridar d'alegria. Caram, veig que n'estàs molt de les altres formigues. Sempre us ho passeu molt bé totes juntes. Sí, però amb tu també m'ho passo la mar de bé. Vinga, continuem la passejada. Sí, va, som-hi! Jo també em diverteixo molt passejant pel bosc amb tu. Mentre una Marieta remenava les antenes, la Connie i en Tom van reprendre la marxa mirant tot el que els envoltava. Hi havia tantes coses per veure. Però, després de baixar per un pendent molt dret, en Tom es va aturar. Què et passa? Veig molt aixafat, que estàs cansat. No, és que tot d'una m'ha agafat molta gana. I no tenim res per menjar. Aleshores van arribar unes formigues carregades amb una pila de menjar de tota mena. Mira, Connie, han vingut les meves amigues del formiguer. Hola, Tom, ets aquí? Has marxat fa molta estona. Què has fet? He anat al bosc amb la Connie a mirar la natura i ens ho hem passat molt bé. Nosaltres hem treballat molt. Mira quin munt de menjar que hem arreplegat. El guardarem al formiguer per l'hivern. Perdoneu que no us hagi ajudat, però és que passejant amb la Connie no parava de pensar que les formigues sempre ens ajudem les unes a les altres per fer coses que no podem fer soles. És clar, les formigues sempre ens ajudem. Som un gran equip, oi? Sí, és veritat. Les ajudaré a traginar tot aquest menjar cap al formiguer. Moltes gràcies, Connie. Gràcies a tu. M'he divertit molt, de debò. Hem passat un dia esplèndid al bosc. La Connie estava tan contenta que es va posar a saltar mentre en Tom i les altres formigues li deien adéu. Aquella nit, quan se'n va anar a dormir, va pensar que és molt important treballar en equip i es va imaginar que content que devia estar en Tom sopant al formiguer amb les altres formigues. Bona nit, Connie.